serem el divendres 15 d'agost amb l'acte més solemne de la Festa Major. La missa en honor a la Verge Maria, patrona de Cardedeu, va omplir de gom a gom l'església. Fins i tot va caldre recórrer les cadires plegables per evitar estar dempeus. Malgrat ser a les 11 del matí, l'església evidenciava qui havia sortit de gresca la nit anterior i qui s'havia quedat dormint a casa. I com a casa és com va sentir-se la colla gegantera, que com cada any va tenir el seu moment de glòria abans de l'ofici. Bueno, els últims anys sempre entrem abans de la missa i fem una, com una ofrena a la Santa Madrona. Llavors entrem, oferim un ball i tornem a sortir. La missa va anar acompanyada de cants que va dirigir la Roser Company, vicepresidenta de la colla sardanista. Com cada any, després de la missa hi havia una de les cites més importants a la plaça de l'Església. Els trabucaires van donar el tret de sortida als entremesos que van fer petita la plaça. El so del bastó va substituir el del trabuc quan la colla bastonera va sortir en escena, tot ballant al ritme del toc de la fusta. El ball de cintes, que va engalanar de groc i vermell la plaça, va donar pas al ball del berro, que de cap manera podia perdre's els entremesos. I després del ja tradicional ball dels Gegants Vells i del Montseny, els Diables van oferir una dansa entre foc i fum. La sardana llarga de Germanó va acabar de fer obrir la gana a ballarins i assistents, que van trobar-se davant l'Ajuntament en un vermut conjunt del Pugurí i del Garito. Els Ganxets, un grup del Baix Camp, van encarregar-se d'amenitzar l'aperitiu al ritme de gralla. Som aquí al Parc de la Serreta, on està a punt de començar la baixada de carros que organitza el Polvorí. La Serreta va tornar a ser escenari de la ja tradicional baixada de carros. Després de 2 anys sense participació, enguany van tornar les caigudes i patacades. Ara feia un parell d'anys que no es podia fer la baixada de carros, sempre cada any l'ha organitzat el Polvorí, que és una entitat aquí a Cardedeu, que és autosuficient i s'encarrega de fer moltes coses durant la Festa Major. I enguany doncs, ens van demanar a veure si... Bueno, nosaltres ja l'any passat volíem col·laborar, no va ser possible, i aquest any doncs, ens van demanar a veure si volíem col·laborar i ajudar-los a organitzar la baixada de carros, no? Que ja feia 2 anys que no s'havia pogut fer, i aquest any per fi, doncs, entre la seva col·laboració i la nostra, doncs, hem pogut lligar-ho per poder portar a terme la baixada de carros. I comencem la tarda al Polvorí amb una xeringada i fem bombolles. Divendres a la tarda, tot i el mal temps, el Polvorí va poder gaudir d'una tarda on els nens i nenes eren els protagonistes. Una activitat organitzada per part de la gent que forma el grup Viu i Riu de Cardedeu va permetre deixar a la quitxalla tot d'estris per fer bombolles gegants. Aquestes les feien amb cordes, pals, cubells plens d'aigua i sabó i una gran imaginació. L'estrella del taller, però, va ser una xarxa feta per cordes que era capaç de crear un munt de bombolles a la vegada. Aquestes van durar ben poc. La segona part de la tarda va ser la xeringada. L'aigua estava repartida en diferents cubells de colors i cadascú tenia diferents xeringues d'escuma. El que havien de fer era mullar-se equips contra equips, gent organitzadora del Polvorí, pares i mares i, finalment, el bussejador de la bicicleta. J
Just darrere meu tinc els gegantons de la colla gegantera de Cardedeu i just davant seu estan començant els petits entremesos del 15. L'any passat els més menuts de Cardedeu que porten la cultura popular al poble van estrenar els petits entremesos del 15 i aquest any hi tornen. En aquesta trobada s'hi van aplegar els capgrossos, gegantons, bastoners i dimonis de Cardedeu. Van ser els músics, tots de Cardedeu, els que van donar tret d'inici a l'acte. La tarda va començar amb el ball de gegantons, que van fer la seva pròpia versió del ball de gegants i que van donar pas al petit ball petit de la colla bastonera dels petits de Cardedeu. La tarda va seguir amb la dansa dels garrins, que es van inaugurar l'any 2012 i que els porten els membres més petits de la colla de diables, els dimonis. I tot seguit ens vam tornar a trobar amb els bastoners, però aquest cop amb la colla mitjana. I els dimonis de Cardedeu també tenen el seu ball i també el van ballar en aquests petits entremesos. Un ball que també es va presentar per primer cop l'any 2012. En aquesta ocasió també van aparèixer a la plaça els més joves de la colla bastonera, els que en diuen el proper relleu generacional de la colla, i que van fer el ball dels joves. I com que els entremesos del 15 acaben amb una sardana, els petits entremesos no seran diferents. La tarda va acabar amb la sardana Marieta Cistellera. Després dels balls en línia, la Joana Serrat des de Vic ens porta la seva música més calmada i tranquil·la per una tarda de divendres a la pista coberta del Parc Pompeu Fabra. Per venir aquí, sobretot això. Aprenent a tocar la guitarra de manera autodidàctica i tot i que preferiria acompanyar les seves cançons amb duets o bandes, Joana Serrat es va adaptar als formats i va actuar a la pista coberta del Parc Pompeu Fabra en solitari per presentar el seu nou disc. El 2012 va treure el seu primer disc, The Relief Session, amb temes des del folk críptic fins al pop passant per country indie. El 2014 té el segon, que de fet bueno, és el que potser sembla que m'ha acabat d'obrir una mica més les portes o el que sembla que m'està donant més feina que no pas el primer. I bé, i és això, el disc es diu Dear Great Canyon. El vaig gravar, el productor va ser Howard Billerman, que era excomponent d'Arcade Fire. He pogut comptar també amb músic canadenc de la banda de Wooden Sky, que es diu Gavin Gardiner. I no sé, jo presento les meves cançons avui aquí a Cardedeu, a la Festa Major. Sembla mentida que amb xapes com aquestes puguem inventar-nos un joc, però és real. Avui a la Festa Major de Cardedeu juguem amb xapes, cordes o gomes. En l'actualitat es fa difícil trobar nens i nenes jugant al carrer de la vila a jocs tradicionals com els d'abans. Però els botiguers del carrer de baix tenen l'objectiu de no deixar perdre aquests jocs i que de tant en tant encara estiguin presents a la vida quotidiana dels més petits. És recuperar els jocs de carrer que tota la vida havien jugat. Per això vam crear un bloc que es diu Jo de petit jugava al carrer i vam pintar ja fa uns anys i ara hem repintat els jocs de terra, de manera que puguem tornar a jugar, sortir a jugar al carrer i fer el carrer nostre. Abans els nanos estan tot el dia amb la videoconsola a casa. Aleshores, cada botiga del carrer de baix té una targeta que explica el joc que hi ha pintat a davant. Aleshores, poden entrar els nanos, mentre el trànsit estigui tallat, agafar la targeta, demanar les peces per jugar i tornar a dins. I la idea és que això, que el carrer sigui un espai on es pugui viure, on es pugui estar i que no només hi passin cotxes. I d'aquesta manera passaven la tarda els menuts que s'apropaven al carrer. Després del concert amb la Joana Serrat, la tarda i la nit continuen amb l'espectacle de Circul i amb les exhibicions de Ball Country. Amb només dues setmanes de preparació, en Gavi i en Biel Ibáñez, pare i fill, van aconseguir que tant petits com grans gaudissin del seu espectacle de circ al Parc Pompeu Fabra dimecres a la tarda. L'espectacle combinava equilibris, malabars, màstil i monocicles, entre d'altres, tot ambientat en el món western i fent servir l'humor en tot moment. Coincidim nosaltres amb el tema malabars, que és que llavors quan juguem els dos, fem masses, amb boles, fem el passing i és on aquí nosaltres podem jugar.
i jo, ell, m'ha enganxat una mica amb el tema màstil, que ho he provat a dalt de les xangues, que sembla que, bueno, que és, sembla divertit. Un espectacle amateur que s'estrenava la tarda de dimecres de Festa Major Cardedeu i on tant actors com públics hi van sortir molt contents. Un cop acabat l'espectacle de circ, van començar les exhibicions de Bike Country. Les exhibicions van servir com a trobada de diferents colles de country organitzat per Xafal, l'associació de Bike Country de Cardedeu. La nostra associació funciona això, o sigui, tenim unes classes, però sempre anem fent trobades i anem a llocs on es pugui ballar aquest tipus de música. I llavors fem trobades i aquí pues, fan balls, apostem molt per la música en directe, que és el que més costa, això. Guilty, The Boss o That's All van ser algun dels balls dels quals van poder gaudir el públic tant de Mans de Xafal de Cardedeu o Contri Abeca de Premià de Mar, entre d'altres. Ells diuen que són una orquestra simfònica, però el nostre públic no ho té tan clar. Nosaltres volem descobrir quina és la seva particularitat. Es troben perduts a la plaça Anselm Clavé de Cardedeu, buscant una església o un teatre on podem fer un concert de músiques de Mozart i Beethoven. Els nervis de no arribar a temps al lloc s'apoderen dels seus cossos i no tot surt com hauria de ser. No me grabes ahora, tío! No la grabes, ahora está salado, eh? ¿Tú sabes que hoy es la boda de mi madre? Acaben fent un concert improvisat a un pàrquing, enfilats a una escala i en uns palers. Un concert molt peculiar, ja que el que fan ells és dirigir el públic. Un públic molt entregat a picar de mans, cridar i treure les claus de casa per fer-ne música. Solo. Aquest, doncs, és l'espectacle que va dur Wandering Orchestra al Garito. Wandering Orchestra és una companyia de teatre al carrer i que ja han actuat en més de 15 països diferents, per Europa, Àsia i Llatinoamèrica. Rebeca! Rebeca, por el amor de Dios! Rebeca! I abans de fer Gresca ens dirigim al Polvorí per gaudir d'un sopar de quilòmetre zero. Està per llepar-se els dits. Des de fa un any, les cooperatives de consum de Cardedeu, el Rebost del Cidro i Cardedeu a tu suficient, organitzen el sopar quilòmetre zero. Reclamar una alimentació, insistem a produir els aliments diferent, més ecològic, i no només ho reclamem, sinó que ho intentem portar a la pràctica també. I per això estem tan contents d'avui extendre-ho al poble i fer aquest sopar de quilòmetre zero. Aquest any, però, ha tingut més popularitat que mai. Es van vendre tots els tiquets i uns quants se'n van quedar sense. Sí, l'any passat vam fer per 100 persones i es va quedar molta gent a fora i aquest any hem fet per 120 i també ha quedat molta gent a fora. Vull dir que l'any que ve tocarà augmentar una miqueta més, sí. Amb només 10 euros i amb moltes ganes d'omplir-se la panxa, els cardedeuencs van poder gaudir d'un menú exquisit, sorprenent en tots els sentits. Avui és gazpacho, després tenim coca de recapte, que ens han fet a un forn d'aquí a Cardedeu, amb verdures d'un hort d'aquí de Cardedeu també. Després tenim carn d'una carnisseria d'aquí, de vedella, amb una salsa que hem fet nosaltres, i per últim tenim el flam de mató d'una formatgeria aquí a Cardedeu també. L'expressió quilòmetre zero s'aplica a l'agricultura per identificar els productes vinculats a un territori, perquè estalvien les gegantesques emissions de CO2 dels aliments que viatgen centenars de milers de quilòmetres fins a arribar al plat. Així doncs, tots els aliments d'aquest sopar provenien de llocs de la comarca. Tot fent tertúlia, els participants van allargar el sopar fins a la gala del botifler de l'any. Després, coincidint amb el ressopó, es va poder gaudir de l'actuació jazzística de Paolo Tomasilli Group. Així és com va transcórrer el vespre més ecològic i autosuficient de la Festa Major. I la nit més country de la Festa Major acaba amb l'animació per part de Me and Music, el concert de música country i música country punxada per ballar. Des de Bèlgica ens arribava l'espectacle d'animació de mans de Me and Music, un espectacle que combinava humor i participació del públic, el qual no va deixar indiferent. Sí,
Me and Music, carregada d'energia, va posar la veu a tota la música que va sonar durant el vespre a la pista coberta Pompeu Fabra i va ser l'encarregada d'engrescar la marató de tarda, vespre i nit country de divendres tarda. Un cop acabada l'animació, va arribar l'esperat concert de Back West amb Los Gringos i The Cowgirls. One cowgirl, Lady Lee! Durant la primera part del concert, Los Gringos i The Cowgirls van ser els encarregats de cantar cançons com Apache, My Dear Juliet, Oh Boys, Never Can Tell o All You Ever Do. Totes les cançons anaven acompanyades de coreografies que a la segona part del concert, els amics i les amigues de country de Cardedeu van ser els encarregats d'ensenyar. Les coreografies van ser ensenyades al públic amb cançons com Margarita Bill, Every Little Thing i Stand By Your Man, entre d'altres. I el dia més country de la Festa Major de Cardedeu va acabar amb música country punxada per ballar, que ens va transportar directament a Amèrica. I a ritme de Loco Mia, La Punt ha donat per començades les vesprades d'enguany. A punt, a punt, a punt. Amb tots vosaltres, Loco Mia! La Punt de la nit li va donar joc a l'obsequi repartit a les vesprades, els ventalls. A ritme de Loco Mia, els assistents van seguir una coreografia que els feia ballar tot movent-los. Un cop acabat l'apunt, es van donar per començades les vesprades, la cercavila gastronòmica pels carrers del centre de Cardedeu, animada per la banda Always Drinking Marching Band. Dins el preu de l'entrada s'incloia un mos i alguna cosa de beure en qualsevol de les seves quatre parades. Els tíquets van quedar exhaurits poques hores després de començar la seva venda. En breus instants coneixerem el botifler d'aquest any 2014, aquí, al Polvorí. Com l'any passat, aquesta segona edició del Premi Botifler de l'any ha estat un èxit i ha rebut un total de 602 vots, recollits durant la Festa Major mitjançant el web del Polvorí, organitzadora de l'esdeveniment, i l'urna ubicada a la barra de la plaça del Polvorí. Aprofitem per recordar-vos la definició de botifler, segons el Diec, que té galtes molt grosses, presumit, arrogant, en la guerra de successió partidari de Felip V, que col·labora amb els enemics de la seva terra. Els nominats d'aquest any han estat Ana del Caudillo i su esposo, el mossèn i el monillo imbécil. Tots ells van ser representats amb to humorístic i accentuant els seus trets distintius. I el botifler de l'any és Ana del Caudillo! Un fort aplaudiment, sisplau. Acabades les vesprades, comença la nit del Garito, amb Maroon Town i Doctor Batonga. Des de Londres arriba per segon cop el Garito Maroon Town.
són una de les bandes referència de la música jamaicana a Europa i van venir carregats d'escanimat i festiu, barrejat amb funk, reggae i rap que van donar-li festa i vida a la plaça. And he's gonna help us, you know, he wrote this song, and he just happened. Yeah. Seguit, el punxadiscos Doctor Batonga va venir de nou enguany a la Festa Major de Cardedeu per donar la seva pinzellada a la nit amb música balcànica. Fomba Family, Senyor Tomasa, i després, Punxa Discos, República Patatera. Benvinguts! Paolo Tomaselli Group va ser la formació escollida per obrir la nit de dissabte al Polvorí i a la vegada fer sobretaula del sopar quilòmetre zero fet prèviament al mateix espai, ja que la combinació de jazz amb la panxa plena sempre ve de gust. Fompa Family va ser el següent grup a pujar a l'escenari. Del reggae al punk, passant per l'esca i el rock sense oblidar la rumba o el funk, són els estils utilitzats per aquest col·lectiu mestís vingut de Perpinyà, que cantava en 5 idiomes diferents. La senyora Tomasa va ser el grup més esperat de la nit i no va decebre en cap moment. Va començar fort i va arrencar els peus a terra al públic tot just començar el concert, utilitzant una fusió de música llatina, com salsa o rumba, barrejat amb bases electròniques dubstep o drum and bass. Els punxadiscs, República Patatera, van ser els encarregats de tancar la nit, que no era tan nit quan va acabar la sessió.